Comissions Obreres hem fet una proposta de càlcul de la retribució en espècie, que suposaria un augment de centenars d'euros en els ingressos nets anuals de bona part de la plantilla. Actualment, la valoració que es realitza del rendiment en espècie és la diferència entre el tipus d'interès legal dels diners i el tipus efectivament pagat. Ara, amb els tipus d'interès baixos, el càlcul és particularment onerós. La normativa foral del País Basc estableix un criteri de valoració més raonable, pel que hem requerit a la direcció que l'apliqui allà i també en tot l'àmbit de la Caixa. En el full d'aquesta setmana us donem tots els detalls. Senyors de la direcció, amb aquest sistema de càlcul tots sortim guanyant. Per què no estudien ja la nostra proposta? Aquest 17 de juny s'ha reunit el Tribunal de nivell 7 per aprovar els resultats definitius de les passades proves. El resultat ha estat de 140 persones aptes en plaça i una nota de tall de 74 amb 0,6. Cal destacar que més d'un 60% de les persones aptes en plaça són afiliades a Comissions Obreres i han utilitzat el nostre espai virtual d'assessorament. Després de moltes oposicions amb incidències i quan finalment semblava que s'aprovaria un reglament regulador, la direcció s'ha desdit del seu compromís i ha faltat a la seva paraula en no voler consensuar un reglament d'oposicions. Des de Comissions Obreres seguirem treballant per aconseguir millorar totes les proves de capacitació i mantenir-les com a via de promoció objectiva. En pocs mesos hem aconseguit 1 milió de signatures per presentar la iniciativa legislativa popular contra la reforma laboral. Una resposta sense precedents dels treballadors i treballadores que no resignen el major atac als drets laborals des de la democràcia.